Benvingudes i benvinguts a Som Babel. Estem avui amb Ame Soler, coneguda en xarxes com a 3 voltes rebel. Acumula actualment més de 100.000 seguidors en Instagram. Ha escrit 2 llibres, Som netes de les bruixes que no vau poder cremar i Aquelarre. També ha participat en el programa del P7 d'Apunt. Ella va estudiar Belles Arts i és escritora i il·lustradora. Bona vesprada, Ame, què tal? Bona vesprada, molt bé, encantada d'estar ací. Comencem amb la primera pregunta. Com sorgeix el nom de 3 voltes rebel? És que té un poc d'història, a mi m'agrada contar-la, perquè en realitat té a veure amb quan estudiava jo València en batxillerat, saps, el típic dia que vas a classe i està parlant de literatura, la profe i tal, i jo, sincerament, no era mal estudiant, però tampoc estava a primera fila i feia molt de cas. Però sí que recordo perfectament quan estàvem estudiant Maria Mercè Marçal i la profe es va recitar el poema d'Eivissa i parlava de 3 lluites, no? Que diu, el poema diu «Al·latjar agraeixo 3 dons, haver nascut dona», que parla de lluita feminista, de classe baixa, que parla de lluita de classes, i nació oprimida, parla de lluita cultural, i el tàrbol surt de ser 3 voltes rebel. I quan jo vaig fer el meu treball de final de màster, que és com sorteix 3 voltes rebel, no sé per què, me va vindre aquest poema al cap, vaig recordar aquell primer de batxillerat, i li vaig posar aquest nom al projecte perquè volia parlar en les meves il·lustracions d'aquestes 3 lluites. Sí que és veritat que a dia d'avui potser no li hauria posat aquest nom perquè no voldria jo tacar el llegat de Maria Mercè Marçal ni gastar la seva obra, però bueno, també t'he dit, és que 3 voltes rebel era un projecte de la uni i jo no pensava que arribaria a on ha arribat ara. Que xulo, que xulo. I en quin moment decideixes començar en les xarxes socials i per què? Va ser justament per això, perquè jo vaig fer Belles Arts a la Politècnica de València i després me'n vaig anar a Barcelona a fer un màster d'il·lustració i creativitat. I vam tocar molts tipus d'il·lustració dins de il·lustració de moda, publicitària, científica i tal. I per al projecte final ens van demanar que fèrem que ficcionàrem, que ja ens dedicàvem a allò. Imagina't que jo havia de fer il·lustració científica, feia una col·lecció d'això, o una col·lecció de moda, si era de tal. I jo, com que veia tot el que havíem estudiat i m'agradava, però ninguna de les coses m'acabava com de despertar del tot. És com, vale, m'ho passaria molt bé fent aquestes coses, però com que no m'acaba de plenar. I aleshores me'n vaig un poquet darrere, quan jo estudiava altra volta batxillerat, jo el vaig estudiar al Lluís Vives, a València. I no sé si recordes la primavera valenciana, et sona? Va ser una revolta de l'estudiantat, perquè tenia moltes retallades en aquell moment, que era just quan jo estava estudiant batxiller, i contra les retallades vam decidir eixir al carrer, a tallar el carrer res durant l'hora del pati. I clar, com l'Institut Lluís Vives estem molt cèntrics a València, tallar el carrer Xat i el trànsit, la policia va ser molt dura contra nosaltres i tal, i aleshores es va començar a parlar per Twitter, va vindre com moltíssima gent a defensar-nos, no a defensar-nos a nosaltres, sinó que eren d'instituts que també tenien les mateixes retallades en educació pública que nosaltres, i en aquella època el nostre profe de dibuix ens va llevar el temari, ens va dir, anem a deixar, perquè van ser manifestacions durant una setmana, i va dir, anem a deixar el temari a banda i anem a dedicar-nos a fer pancartes per a la resta d'estudiants del centre. I aleshores ahir, a mi, com que se'm va despertar un poc este pensament de dir, ostres, l'art serveix per a alguna cosa més que per a decorar el comedor de Camatia, saps el que t'ho vull dir? Que faig un quadre xulíssim i puc aspirar com màxim a que me posi una galeria en un museu. Però de sobte li vaig veure aquesta altra funció a l'art, que era la de posar-li imatge a una causa social. Aleshores, tot a saber que així va sorgir 3 voltes rebel, no? Vull dir, també jo crec que ja fer aquesta retrospectiva i tornar a aquell moment de batxillerat, que també jo crec que és quan estàs començant a entendre qui eres, quines coses te preocupen, què és el que vols fer en la vida o quins valors te guiaran, entre això vaig fer el nom del projecte, decano del projecte, i per al projecte em vaig fer les xarxes, que al principi em feia molta risa perquè com ens vaig
vaig fer alguna il·lustració i tal, i la gent començava a seguir-me, i em dono moltes ganes de dir-los per missatge privat. És broma, això és de classe, no me seguiu. Però bueno, al cap i a la fi era el que jo volia dedicar-me i fins a dia d'avui. És que no vaig tancar les xarxes i així estem ara. Que guai. Si pogueres col·laborar amb algú, amb qui seria i per què? M'agrada molt que siga interdisciplinar quan faig alguna cosa i col·laboro molt en el món de la música. I sí que és veritat que hi ha col·laboracions que ja he fet, però això és el que més me motiva i tal. Però sí que m'agradaria fer col·laboracions en altres artistes i, per exemple, un artista que m'encanta el que fa és Naranjalidad, que també fa il·lustració en aquarel·la i llapis. I és una cosa que tinc com pendent, fer una il·lustració com a mitges, saps? Que comencem una i l'acabi l'altra. Que guai, això. Arrel de les teves publicacions es pot veure que tens uns pensaments molt marcats, antifeixistes i feministes. En algun moment t'has sentit rebutjada per gent que no pensa igual que tu? Sí, però m'és igual. O sigui, vull dir, és evident, no? En el moment en què jo em posicione ideològicament, sé que vaig a tindre gent en contra, però és una cosa que no... O sigui, vull dir, per exemple, parlant de hate a xarxes socials, el hate que a mi me podria sentar malament o que podria fer-me replantejar el que jo estic fent, justament no és el d'una persona que havia de dir-me puta roja feminista, ojalá te mueras. O sea, vull dir, és com, bueno, ja sí, encantada. O sea, vull dir, sí que soy, això no me molesta que m'ho digues, però sí que és veritat que bueno, jo al principi recordo els meus pares me dient no te posiciones, i jo, joder, però és que són de les coses que vull parlar. O sea, al final pense que la sinceritat, o sea, fer les coses des de dins, des del que t'està passant en el teu dia a dia, o sea, perquè al final si jo ara he de resumir 3 voltes rebel és posar-li imatge a les coses que em preocupen, no? O sea, parlar de certes coses que a mi m'atravessen el meu dia a dia. Aleshores, com no vaig a parlar de política? Soc una persona molt polititzada i a mi, clar que m'importa el que està parlant, el que està passant en l'actualitat, en termes polítics, no? A banda de que pense que tot és política, no? Però posicionar-me, sí, me fa tindre gent en contra, però ma mare me dia, cuidado perquè t'estàs tancant portes i no te contrataran. Xica, si no li faig un cartell de les festes del poble a un ajuntament de Vox, m'ho dona igual, saps el que te vull dir? O sigui, no passa res, prefereix tindre un altre públic i estar més en sintonia. Sí, clar, al final, tota aquesta vida al final és un poquet posicionar-te, vull dir, si no mostres el teu punt de vista al món, no? Sí, o sigui, jo podria tindre un projecte superblanquet i fer il·lustracions supermones i parlar de missatges superpositius o de, jo què sé. Però al cap i a la fi, o sigui, és que jo no soc així en el dia a dia. Jo què sé, l'altre dia estava a una boda i me veu una amiga i em diu, tia, estàs parlant de política en sèrio enmig d'una boda? Sí, perquè me preocupa i al final, si deixa el tema, t'argumentaré i te diré i tal, i són coses, mira, hi haurà gent que parlarà de futbol, saps? No me trobaràs ahí, però, bueno, cadascú crec que ha de ser fidel a lo que li importa i li atravessa. I com estaven dient, darrere d'això, creus que dibuixar en valencià t'ha pogut tancar portes? Doncs mira, és una cosa que m'ha dit moltíssima gent, moltes vegades, que venen com... A mi sempre em dóna la sensació com que estan venint pensant que jo no ho he pensat mai. Saps? Em diuen, buah, tia, me mola molt el que fas, està guai, però tu has pensat que igual si ho fes en castellà arribaria més gent? És com, tia, evidentment, o sigui, clar que ho he pensat, però és que crec que fer-ho en castellà o en anglès en realitat se n'està anant del missatge que jo t'estic parlant. O sigui, vull dir, t'estic parlant de la meva identitat, t'estic parlant de la meva cultura, t'estic dient que t'estic parlant des de les entranyes, ja soc valencianoparlant, és que no té sentit. O sigui, vull dir, canviar això per arribar a més gent. Jo ja sé que tinc techo. O sigui, vull dir, el meu techo és la gent que siga un poc afín, per almenys als meus valors i al meu pensament, que ja m'estic llevant a molta gent de la població, i a banda la gent que siga catalanoparlant. O sigui, és que després d'ahir, perquè la meva intenció no és ser Beyoncé, o sigui, vull dir, que no passa res, és que hi ha gent que diu, bueno, és que és una pena, però podria arribar a més gent. Ja, i no passa res. O sigui, vull dir, la meva intenció en la vida és poder ser feliç, dedicar-me a lo que me dedique i parlar de lo que vull parlar en llibertat, i ja està. Sí, és així.
Canviant de tema, quan et va sorgir la idea de passar-te també al món de l'escriptura i crear els teus llibres? Ai, en realitat va ser, o sea, jo de xiqueteta m'encantava escriure, m'encantava tot el creatiu. I vaig començar un llibre i tot, il·lustrat de fantasia, no sé, bueno, històries. Històries d'11 anys. Però quan vaig començar en Revolta Rebel, sí que és veritat que tenia com un poc de síndrome de la impostora, saps? O sea, me feia molta menys por fer la il·lustració que havia de fer que escriure el copy, saps? Que era com, he de parlar d'això, i ara quan digui segur que la cague, no sé què. Tenia un poc de síndrome de la impostora perquè pensava, i seguís pensant a dia d'ara, però bueno, ja m'he soltat un poc més. Jo no soc ningú experta en feminisme, jo sobretot parlo de feminisme, no soc ningú experta en feminisme, ni pretenc ser-ho, no soc teòrica, no... L'únic que jo vaig fer en el meu projecte és compartir aquelles coses que a mi m'han anat canviant la vida, m'han anat ajudant a comprendre en quina societat visc i potser afrontar millor la meva realitat. No? Aleshores, una de les funcions del meu projecte jo crec que és ajudar a compartir això que a mi m'ha anat ajudant en la meva vida. Aleshores, jo cada vegada que havia de posar-me a escriure aquestes coses, dia, segur que l'estic cagant, no sé què, no sé quantos... I imagina't, pues, mira, hi ha un moment en què Penguin Random House, la editorial, va vindre i em va dir, mira, és que hemos pensado que podías hacer un libro, tal. I clar, a veure, siguem realistes, jo en aquest moment vaig dir, vale, molt bé, jo estava creixent molt les xarxes, vaig dir, vosaltres heu vist números, heu fet números, i heu dit, d'esta tia, tants seguidors, tantes unitats de llibre venudes, i és la suava el que jo diguera en el llibre, o sigui, vull dir-la. I vaig quedar amb una amiga i li vaig dir, mira, m'ha passat això, tal, m'han oferit un llibre, però els he dit que no. Jo vaig dir que no al principi. Vas dir que no al principi? Sí, vaig dir que no. I vaig estar xerrant amb ella i li vaig dir, és que pense que sóc un producte que no té ningú sentit fer això perquè l'únic que volen és aprofitar-se de mi i tampoc vaig a donar un contingut que tal. I llavors una amiga em va dir, home, tu estàs segura que no tens res que contar? Llavors ahir vaig començar a parlar amb ella i bueno, el meu primer llibre en realitat és autobiogràfic que dic, tia, que pretensiós dir això quan el vaig escriure amb 23 anys, però bueno, és autobiogràfic meu i podria parlar de qualsevol persona perquè parla de grassofòbia quan era menuda, parla del tabú de la regla, de la depilació, de moltíssimes cànons de bellesa en l'adolescència, parla de com vaig caure tampoc, perquè no me considero que tinga jo la culpa, però com vaig tenir una relació de violència masclista dels 16 als 18 anys, i això em va marcar moltíssim, no? Evidentment, violència tant física com psicològica. I després com em va costar atrevir-me a estudiar Belles Arts i com finalment vaig descobrir el feminisme que me va fer entendre quasi tot el que jo he contat abans del llibre, no? O sigui, perquè jo me sentia com, joder, que desgraciada soc, tio, que m'ha passat tot això en els 23 anys de vida que tinc. I quan me dono compte, dic, és que podia ser la meva història, i després ho he corroborat, no? Quan molta gent s'ha llegit el llibre i em diu, tia, és que pareixia que estava llegint la història de la meva vida. I clar, és que, no és una cosa personal, és que és, bueno, un paraigües que se llama patriarcat, que ens porta a que sigui molt més fàcil que patim totes aquestes coses. O sigui, que al final també t'ha ajudat a tu a escriure-lo. És absolutament terapèutic. De fet, jo vaig escriure el llibre estant de vacances en Cullera en estiu amb els meus pares. I jo no els vaig dir que l'havia acabat fins que me'n vaig tornar a Barcelona, jo vivia allà en aquella època. I quan vaig tornar, el primer dia els vaig enviar el manuscrit, perquè jo no els havia parlat mai de la relació de maltractament a ells. Ells ho sabien, O sigui, vull dir, evidentment, no era... Se donava contra tot el món, menys jo. Però mai havia volgut parlar en ells, mai m'havia atrevit i els vaig enviar el manuscrit i, clar, ja va ser una forma de parlar a la meva gent de coses que jo havia patit que no m'havia atrevit. I va ser directament com, bueno, s'entereu vosaltres, us ho contra vosaltres i a qui li doni la gana. Perquè el llibre va publicar-se en Latinoamèrica també. I superbé, la veritat és que va tenir una acollida molt bona que jo no m'esperava i va ser, bueno, potser el moment que més ha marcat la meva carrera o que va ser un punt d'inflexió, no? Perquè va ser el moment en què jo me vaig donar compte que algú m'estava prenent en sèrio.
saps? Perquè una cosa és que jo faig les meves il·lustracions a xarxes, i les puig a Instagram, i la gent, ai, que mono dibuixa esta xica, saps? I a lo siguiente. I de repente és com que anava en sèrio, saps? Estava firmant en Sant Jordi, en Barcelona, i és com, què? O sigui, què m'està passant? La gent s'ho agarra de veritat i m'estan escoltant de veres. I això va ser una època molt guai. I per part de la il·lustració, què és el que més t'agrada del moment de dibuixar? Quan acaba una il·lustració. Però t'explico, és que, clar, jo deixo moltes coses a l'aire, no?, quan il·lustre. Primer que tot, la forma que tinc de funcionar, jo sempre penso en la idea que vull transmetre, de què vull parlar, no? Això va abans que res. I després començo a buscar referències, perquè sempre faig a partir de referència fotogràfica, encara que després canvie faccions i tal. I bueno, en realitat, quan estic fent una il·lustració, hi ha moltes vegades que pare i dic, és que no m'agrada. I poder veure com ha anat evolucionant això i ha acabat una il·lustració sent una cosa que no havia imaginat gens al principi i veure-la com una... No sé, és una fuma, però veure com ho ha fet algú extern, no? O com d'aquella idea ha pogut acabar sent això. No me passa sempre, tinc algunes il·lustracions que és com, uau, que guai, que sí que me passa més això. Però això és com el moment més satisfactori, podríem dir. Quin diries que és el lema que t'ha marcat durant tota la vida i que sempre utilitzes per a tirar endavant dia rere dia? Si pots mirar a la càmera. Sí, doncs en realitat és el que us he dit tot el rato, és ser fidel a mi mateixa. Crec que el fet de ser-me fidel en quant a dedicar-me al que he volgut. Al final, si sóc il·lustradora a dia d'avui és perquè vaig dir a tot el món, m'és igual que me digueu que no t'eixida, faré això perquè és el que vull ser feliç cada dia que me desperte i vaig a intentar-ho. Que sé que no tot el món l'eix i hi ha molts factors, no? Però jo volia intentar-ho, no volia perdre l'oportunitat. I després, el fet de poder parlar del que jo vull, o sigui, ser fidel als meus pensaments, el que t'he estat contant tot el rato, no? Crec que això és la clau per poder ser feliç o almenys intentar-ho i almenys el que a mi m'està servint i crec que no té pèrdua, no? Perquè moltes vegades pense, joder, pot ser això... No? Hi ha gent que me diu, és que el feminisme, això ja tal, i dic, és que te parla de feminisme i te parla de les coses que a mi me preocupen, vull dir, i no s'acaba mai, perquè tu pots fingir que vaig a fer un projecte, vaig a parlar d'aquest tema. Se poden acabar els recursos, però quan estàs parlant de tu, quan estàs parlant de les coses que tu sents, del teu dia a dia, s'acabarà el dia que te mulles. I per últim, si tens algun projecte nou o pensat o algun abans, ens podries contar? Us faig una exclusiva. Exclusiva. Mira, això no ho he fet públic encara, al meu Instagram, i tardaré un poquet en fer-ho, en uns mesos, però estic començant a tatuar i tinc intenció de fer, o sigui, no tatuatge en plan obrir un estudi de tatu i que vinga qualsevol persona tal, sinó vull fer il·lustracions meues, això sí, en blanc i negre, vull tatuar en blanc i negre, és una cosa que clar, quan els ho he dit als meus amics em van dir, però hi ha aquarel·la? I jo, no. No, blanc i negre, i el funcionament que vull que tinga és com qui me compra un original, que aquesta il·lustració és per ell i ja està, però tindré algunes il·lustracions, alguns tatus disponibles, i aquesta persona, en lloc de comprar-me l'original, se l'emporta la pell per a sempre i que guai, que idea més xula. Moltes gràcies per vindre, Ame, ha sigut un plaer. Gràcies a tu. I gràcies a tots per escoltar-nos, ens quedem amb les idees que ens has donat de ser una mateixa, de seguir els nostres propis valors, de seguir els nostres valors, i moltes gràcies per tots per escoltar-nos i ens vegem la pròxima setmana. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu.